Pues això mateix, compte enrere. Per tant, per a la música, per a l'olor, la pólvora, els monuments fallers i sobretot les massificacions de gent, perquè si per alguna cosa també són conegudes les nostres festes, és per la quantitat de visitants que atrauen. L'any passat, més de 2 milions de persones vingueren per a conèixer les falles i ja hi ha qui vol aprofitar este tiró turístic en benefici de les comissions falleres. Ens referim al partit Som Valencians, que proposa establir un impost faller, €1 al dia per cada persona que s'allotge durant la setmana fallera. La taxa fallera és de la idea de potenciar les nostres falles i una festa que està molt castigada últimament per els imposts de l'IVA que pujaven al 21, acaben baixant al 10, però que nosaltres pensem que han de ser del 4%. Entonces la idea és que els que pernocten la ciutat de València aporten un granet a aquestes falles i als seus monuments i a la seva festa, a la cultura que aporta la festa de les falles i que gestionen directament els fallers. Pagar una taxa d'1 € al dia per gaudir de les falles, sí o no?